Fa uns mesos, uns quants becats del Carnet Jove estan fent les seves pràctiques professionals a TV3. Avui hem vingut a conèixer-los i a saber com és el seu dia a dia. Hola, Marc. Hola, bones. Com estàs? Molt bé. Tu ets becat de què? De grafisme. De grafisme? I en què consisteix el grafisme? Mira, t'ho ensenyen cap a dins? Ah, doncs sí. Com va ser que et vas presentar al concurs per obtenir la beca? Vaig presentar-me ja fa 2 anys a la beca d'infografia, aleshores no va ser possible i aquest any ho vaig tornar a intentar i vaig tenir més sort. Això què vol dir, no? Què és la identitat del programa? És una mica aquells petits detalls, no? L'elecció d'una bona tipografia, l'elecció d'una bona gamma cromàtica, d'una bona composició, que després li dona un més a més al programa. És fer-lo bonic. Ara estic en un projecte que vaig començar ara, tot just ara, i és un programa pilot, es diu Cucurota, i bueno, estem buscant una mica de referències, estic buscant siluetes per al programa que parlàvem abans. És un programa per nens de 8 a 14 anys i és una mica recull de diferents imatges del món animal. Anècdota que ens puguis explicar. En tinc una així de xula, va ser quan estava a Informatius, amb les fotos del temps que envia la gent. Allà sempre vas una mica al contrarrellotge i era dels primers dies, no ho tenia encara gaire per mà i va sortir, bueno, no sé si va ser el canvi de nom de la foto, va sortir la foto de Tarragona a la delegació de Lleida i la de Lleida a la delegació de Tarragona. Anem al taller d'escenografia a veure la següent becada, la Marta, té la beca d'ambientació. Hola, què tal? Molt bé, i tu? Molt bé. T'hem agafat treballant aquí, eh? Ara mateix estic ajudant en el programa del MIC, que és un programa infantil pels més petits, i llavors això són els passos de pàgina. Petites transicions, suposo. Curtetes. Jo he estudiat disseny d'interiors i llavors ara últimament he estudiat un postgrau d'escenografia. Perquè la teva beca en què consisteix exactament? Doncs, bueno, consisteix en ajudar en el Departament d'Ambientació, vaig rotant de programes, he estat des de la Festa als Súpers, la Marató, la Riera, el MIC també, els matins, vull dir que he tocat una mica directe, esdeveniments, una mica de tot. Clar, a veure, jo no havia estat mai en un plató de televisiu, no havia vist mai el funcionament intern de la televisió, llavors, tant per il·luminació com vocabulari tècnic, com a l'hora de muntar un plató, clar, tot això, encara que estudies, no t'ho ensenyen. Aquí s'aprèn molt més la part pràctica. Sí, la part més tècnica i de recerca la faig aquí al despatx, a l'ordinador. És aquesta zona d'aquí. Preparació de projectes, plànols, doncs si s'ha de buscar proveïdors de mobiliari, també. Aquí dins, a la sala de maquillatge, ens espera la propera becada, la Xènia. Hola. Ara tinc com un déjà vu. No és la primera vegada que ens veiem. Fa 2 anys, a la primera prova de maquets de caracterització. És a dir, tu has repetit 2 anys després i aquest cop sí que has guanyat. I aquest cop he guanyat. Està bé. Està molt bé, molt contenta. Llavors, es pot repetir, eh? Es pot repetir, tranquil·lament. Es pot repetir tantes vegades com es vulgui. I ara què estàs fent, tu? Ara mateix, doncs, bueno, una mica de tot. Ara, últimament, aquests últims mesos estic a la Riera. Com viuen l'estona en què les estàs maquillant, les persones? Així que és el seu moment de relax, de que tanquen els ulls, es deixen fer i ja està. I una mica, sobretot, de tranquil·litzar-se, perquè normalment la majoria de gent entrevistats, exactament, que és la primera vegada que venen a la tele, no? I estan molt nerviosos i clar, tu d'alguna manera també maquillant-los, ficant les cremetes, has d'aconseguir una mica que relaxin. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Doncs fenomenal. Què hi fas aquí? Jo estic en el departament de muntatge musical i llavors té moltes facetes, no, aquest departament. La més típica és quan arriba un vídeo, pot ser un documental, un reportatge, fins i tot una notícia o una promo, un anunci, el que sigui, de la tele, però se li ha d'afegir una música. Llavors la feina seria primer buscar quina música vols col·locar en aquell vídeo o quines músiques, perquè si és llarg en col·locaràs vàries, i llavors un cop trobes aquella música que t'escau per al vídeo o les músiques que vols, les col·loques allà, les edites i llavors... Ui, què ha passat? Creus que marcarà un abans i un després la teva carrera? Crec que no, sincerament. Marca un impuls, perquè la meva trajectòria encara està en procés, jo continuaré i és molt difícil que a curt termini pugui estar treballant aquí. I ara anem al plató, imagina on es grava la Riera i on ens espera la Núria la propera becada. Vull ballar, nena, amb tu,
Hola. Què fas tu aquí? Bueno, jo estic amb la beca del carnet jove de vestuari. Es realitzen diverses tasques. O es dissenya o es fa també com la tasca d'estilista o d'ajudant, depenent dels programes i depenent una miqueta del moviment de feina que hi ha. Escolta, perquè tu com a experta en això del vestuari, a mi què em diries? Home, per vindre aquí estàs la mar de bé. De bona perxa! Què li diries a algú que està dubtant de si presentar-se per fer la beca o no? Que realment quan estudies disseny, tu l'única sortida que veus és com la col·lecció, has de fer una col·lecció, has de fer una passarel·la o el que sigui. I en realitat no és això només, perquè tu et pots dedicar al disseny de vestuari amb espectacles, amb televisió, amb cinema, i que el ventall és molt més gran del que la gent es pensa i que encara que sigui per vindre i per provar-ho i per disfrutar de l'aventura, pues que s'animin i que ho provin. Va, anem a rodar. Anem a rodar. T'agrada com vas vestit? M'encanta. Núria? Sí, bueno, intentem fer-ho bé, intentem fer-ho bé. I què em pots dir de la Núria? De la Núria? Fatal. No. Aquests moments en què talleu i llavors us venen a arreglar, com els porteu? Com la mama, quasi. No, perfecte, és collonut.